i benvingudes a l'acte de lliurament dels Premis Literaris Ciutat de Gandia. El país de les rialles, de raïm a les porxades. El guanyador o guanyadora del Premi de Narrativa Joanot Martorell és Vicent Flor Moreno per Carrer de Baix. Bueno, estic molt content perquè, clar, guanyar un premi que diu el nom de Joanot Martorell per a un autor que, a més, en el meu cas és la primera novel·la, és una grandíssima satisfacció. Esperem que el Carrer de Baix pues, tingui interès, pugui ser llegit i pugui commoure la gent com m'ha commogut a mi escriure'l. Nos convertiste en madrastras que explotan esclavas en brujas que envenenan para ser la más guapa. El guanyador del Premi de Poesia Ausias Mar és Miguel Ángel Llauger Rosselló per la seva obra Llum de Cançó. Jo tinc una gran alegria d'estar aquí a Gandia, d'estar aquí a una ciutat amb una tradició literària tan, tan important. I el llibre és un llibre que d'una banda intenta fer un intent de poesia narrativa, poesia que conta una història, i després té una altra secció de poemes diversos que tenen en comú tenir un cert aire de cançó. Concedir el 5è Premi Joan Roís de Corella a la trajectòria literària a Pepa Guardiola. És una emoció increïble, a més una sorpresa perquè no me l'esperava. L'emoció, l'agraïment, la sorpresa és insuperable, de veritat. Estem molt satisfets i molt contents perquè pensem que engrandeix, en aquest cas, la nostra trajectòria com a ciutat literària. Poquet a poquet, pues, Gandia continua en aquest bon fer que té respecte a la literatura, a promocionar la literatura, sobretot la nostra llengua. Els Premis Literaris Ciutat de Gandia demostren que som capitalitat literària i cultural de la Comunitat Valenciana, que exercim aquesta vocació i que sense dubte la despleguem en una potentíssima i molt ambiciosa programació que acaba avui en esta gala de tardor literària que ha concentrat a les millors veus de la narrativa, de la poesia, de les lletres en definitiva i que continua sent referència més enllà de les nostres fronteres precisament per aquest llegat que és una projecció del millor dels nostres valors.